Anem a representar aquesta funció. Aquesta funció, ojo, si fos així, línia recta. Si hi ha un quadrat, és una paràbola. Què és una paràbola? Pues és o esto o esto. Això és una paràbola. Anem a veure de quin tipus és aquesta. Com es fa per dibuixar? Quins passos hi ha? El primer és el vèrtex. Perdó, comencem malament. El primer és l'eix de simetria. Algun fall hauria de tenir, dur. Aquests vídeos superperfectes. Això és la taula, els eixos de coordenades. Recordeu que el que va cap amunt és la Y, la X. Encara hi ha algunes, algú que en aquestes alçades em demana la prova. Quin era el positiu? Ja sabeu que positiu cap a la dreta o com el termòmetre, cap amunt. Val? Doncs ara l'eix de simetria. L'eix de simetria és aquesta fórmula. Què és la B i què és la A? Equacions de segon grau, eh? Recordeu. A, B i C. La B és el que porta la X. La A és la que porta l'X quadrat. I el terme independent és la C. En aquest cas, la fórmula diu menys la B. I la B ja és menys 4. Entre parèntesis, sempre que hi ha un negatiu. A sota, 2 per la A. La A, si no em porta cap, és com si portés un 1 aquí. Per tant, menys per menys, més 4 dividit de 2, 2. Què vol dir? Que en el punt X igual a 2 hi ha un eix de simetria. Un eix de simetria es marca sempre en punts discontinus. En la X, quan valgui 2. En aquest eix de simetria, per força, hi haurà d'haver-hi el vèrtex, que el vèrtex és el punt més baix o el punt més alt. Què és un eix de simetria? És aquella línia que passa per entremig de la funció, que el que hi ha a l'esquerra és el mateix que el que hi ha a la dreta. I aquí també passaria. Per tant, ara el que hem construït en la nostra paraula és només l'eix de simetria, és aquesta línia que sabem que passarà pel 2. Ara anem a fer el vèrtex. Anem a trobar les coordenades del vèrtex. No sé per què canvi de boli. Bueno, és igual. El vèrtex és agafar aquest punt i posar-lo a la taula com si fos una imatge, com si busqués la imatge del 2. Per buscar la imatge del 2, aniria en aquesta equació, i on hi hagi una i, i poso un 2. Vosaltres a la prova, directament, si voleu, això no és un càlcul tan senzill, que ho podeu fer-ho així, 2 al quadrat, menys 4 per 2, menys 3, per tant, menys 7. 2 menys 7 vol dir que 1, 2, 3, 4, 5, 6. En el 2 menys 7, aquí hi haurà un vèrtex, que la gràfica pot anar així o pot anar cap avall. Ara ho veurem. Per tant, ja tenim l'eix de simetria i ja tenim el vèrtex. Anem a fer ara els punts de talla amb els eixos. El 3. Punt de tall amb els eixos. El punt de tall amb els eixos és omplir aquesta taula. Quan la X val 0, me'n vaig aquí i substitueixo, ja es veu que si aquí fico un 0 i aquí fico un 0, 0 al quadrat menys 4 per 0, 0 al quadrat menys 3. Per tant, el 0 menys 3 aquí en el meu full serà 1, 2, 3, serà per aquí. I anem a veure com la I val 0. Recordeu que quan la I val 0, on hi havia una I, posava un 0, i això em quedava així. Com es fa una equació d'aquestes? Que veieu que l'altre dia encara algú em deia que això, les X en un cantó, que no porta X en l'altre. Per favor, és una equació completa. A, B i C. Recordeu, nens petits, A, 1, la B, menys 4, la C, menys 3. I aquí hi ha una fórmula que diu menys B, més menys... Sí, sí, per alguna cosa l'explico. Primer la fórmula i després explico això. Perquè primer va la fórmula d'equació de segon grau. I com es fa aquesta fórmula d'equació de segon grau? Si algú m'ho demana, que torni a fer en primer trimestre. Agafo la B, recordeu que si hi ha un menys, aquí hi ha un menys de la B, més menys... Això seria ben col·locadeta. Després hi ha els savis que ho fan superràpid, perquè ja són uns cracs i es deixen algun negatiu. I després és el que passa. Errors.
Vaig fent menys per menys més. I suposo que això, si algú s'ha perdut, hi ha uns apunts i uns vídeos d'un tio que ho fot superbé per internet. Bueno. I això em dona 4 més menys arrel quadrada de 28 dividit de 2, que recordeu que això he fet el 4 al quadrat menys 4 per 1 i per menys 3, que dona 28. L'arrel quadrada de 28 em dona 5,29, i aquí 4 més menys 5,29 i dividit de 2, i aquí hi ha dos resultats possibles, Això, el 4 més 5,29 dividit de 2 i el 4 menys 5,29 i dividit de 2. En el primer cas, 4 més 5,29, no apreteu ara dividit de 2, apreteu-lo igual sempre i després ja ho dividirem de 2, perquè així la calculadora fa-ho bé, 4,64. 4,64 és un valor i l'altre és 4, tenim aquí, menys 5,29 i el resultat dividit de 2, menys 0,64. Per tant, aquí 0 menys 0,64. Tenim tres punts. Aquest, el 0, el 4,64, 0, seria... Aquest ja l'hem marcat malament. 0 menys 3. 0 menys 3 és aquí. Molt bé, pel que ho hagi vist abans, 4,64, 0, és 1, 2, 3, 4, més o menys per aquí, 4,5 i alguna cosa, i el 0, 0,64, doncs seria més o menys per aquí. I ara amb això, tan sols amb això, com que sé que és simètrica, moco una mica això, perquè em quedi bé, tot i que sé que no m'hi quedarà, aquesta va cap aquí, i aquesta que és simètrica quedarà una paràbola així, aquest punt ja em dic que no. Per tant, és lògic que tingui tres punts de tall, sí, un, dos, que aquests dos punts recordeu que m'hagut donat a través de l'equació de segon grau aquesta d'aquí baix, i tres, aquest d'aquí, que ja m'ha donat aquest 0 menys 3 d'aquí. Tinc el vèrtex, tinc la simetria, que hauria de ser simètrica per la dreta i per l'esquerra, i si algú encara vol algun altre punt, també ho podríem fer altres punts, una taula de valor extra, que no cal, però podem fer una taula de valors extra. Per exemple, segurament, si jo agafo 1, 2, 3, el 4 o el 3, m'haurà de donar, posem que agafarem el 3, m'haurà de donar per aquí, més o menys. Anem a mirar. 3, i directament calculadora, Això ja, 3 al quadrat menys 4 per 3 menys 3 menys 6. Doncs mira, amb el 3, menys 1, 2, 3, 4, 5, 6. Si està bé, dona, I si tu vas buscant punts, van donant, i a mesura que els vas buscant més alts, els has d'anar a buscar, quan els punts que els vas buscant més alts, aquí, els vas a buscar encara més amunt de la gràfica. Val? Això és una paràbola, val? I a més és còncava, perquè té aquesta forma així. D'acord? Recordeu que hem tingut a buscar eix de simetria amb la fórmula, línia discontínua. Després el vèrtex, per saber tindrem aquest punt d'aquí o aquest punt d'aquí, les coordenades. En aquest cas hem tingut aquí. Finalment, punt de tall amb els eixos, on la paràbola, perdoneu, talla amb els eixos. La paràbola talla en tres punts, aquest no, que és mentida, un, dos i tres. I com que sé que per l'esquerra té la mateixa intensitat que per la dreta, la puc dibuixar. Podria buscar punts alternatius, el 3, el 7, el 8, el que vulgués, i anirien sortint aquí sobre d'aquesta paràbola. Paràbola perquè és una equació de segon grau. Hosti, aquest vídeo, tu, 10 minuts quasi bé, Això, descanseu, pobrets, ara no us vingui un patatús, pobres nanos.